Les ajudes de la PAC, la política agrària comuna que molts pagesos i ramaders esperen com a aigua de maig, encara tardaran uns dies en arribar. En principi, les ajudes s'havien de cobrar aquesta setmana, però, segons el sindicat Assaja, finalment s'abonaran la setmana vinent. En total, es tracta de 205 milions d'euros que serveixen per mantenir, un sec... per mantenir un sector, el de l'agricultura i la ramaderia, que ven a uns preus inferiors als que pertoquen. De fet, aquest no és el primer retard en el pagament de la PAC d'enguany, ja que s'hauria d'haver pagat a l'octubre. Tot i així, el sindicat Assaja considera que el més important serà com es repartiran aquests diners. Volem i desitgem que aquesta espera sigui perquè sigui bé, perquè d'aquests 49.100 expedients de pagament bàsic que ara, eh, de tot el pagament que es farà aquesta setmana que ve, hi ha uns 1.000 expedients que són eh, dubtosos encara, perquè el que volem realment és que aquestes ajudes siguin per qui realment és agricultor i ramader.